Prou sé que em direu que tinc el cap quadrat, perquè vaig dissenyar el Pla Cerdà. Cap quadrat? Doncs jo us diré colla de gamarussos. Havia de fer el Pla Cerdà, perquè Barcelona estava embotida enmig de les muralles de l'any de la Patacó. També podeu dir que no vaig acabar la carrera d'arquitectura, però sóc enginyer de camins, canals i ports. I a més m'he fet polític, per acabar-ho d'adobar. Sóc el creador de l'Eixample, una fita urbanística amb xamfrans i jardins interiors, tot i que potser no sigui en el futur tan idíl·lic com sembla. Jo ja no ho veuré, però feina tinc per no acabar arruïnat, perquè l'estat espanyol i l'Ajuntament de Barcelona em deuen una pila de calés pels meus honoraris.